Bona tarda a tots i a totes. Comencem la sessió ordinària el 27 de juny de 2024. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària celebrada el dia 30 de maig de 2024. Molt bé, si hi ha alguna consideració per part d'algun... alguna consideració per part d'algun... No? Doncs passem a votació. Vots a favor. Doncs s'aprova per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia és proposta de l'alcaldia d'acordar les festes locals de Vacarisses per l'any 2025. Bé, com bé sabeu, doncs cada any s'han de marcar les festes locals, que són el 26 de maig i dijous sant. Si hi ha alguna consideració per part del compartit, no? No? Doncs passem a votació. Vots a favor. Doncs s'aprova per unanimitat. El tercer punt és moció presentada pel grup municipal Vox sobre la instal·lació de càmeres de seguretat en las entradas de las urbanizaciones. Tiene la palabra. Muchas gracias, buenas tardes. Bien, en los últimos años la seguridad ciudadana ha sido una preocupación creciente para los vecinos de nuestras urbanizaciones. Actualmente en las entradas de las urbanizaciones existen cámaras que actúan como lectores de matrículas, las cuales se utilizan para controlar y registrar el acceso vehicular. Sin embargo, estas cámaras no ofrecen una cobertura completa para la seguridad personal y la vigilancia general en las áreas de acceso. El aumento de la delincuencia y la necesidad de proteger tanto a los residentes como a sus propiedades justifican la implementación de medidas adicionales. La instalación de cámaras de seguridad en las entradas de cada urbanización no solo disuadiría potenciales actividades delictivas, sino que también proporcionaría evidencia crucial en caso de incidentes. Además, el marco legal vigente en España y Cataluña permite la instalación de cámaras de seguridad en espacios públicos y privados bajo ciertas condiciones, garantizando siempre el respeto a la privacidad y los derechos fundamentales de las personas. En particular, la Ley Orgánica de Protección de Datos Personales y Garantía de los Derechos Digitales y el Reglamento General de Protección de Datos de la Unión Europea establecen las pautas para el tratamiento y el almacenamiento de imágenes captadas por estas cámaras, asegurando su uso adecuado y responsable. Por todo lo expuesto, se proponen los siguientes acuerdos. En primer lugar, la instalación de cámaras de seguridad. Se procederá a la instalación de cámaras de seguridad en las entradas de todas las urbanizaciones del municipio, complementando así las ya existentes cámaras lectoras de matrículas. Cumplimiento legal. La instalación y operación de estas cámaras se llevará a cabo en cumplimiento con la Ley Orgánica de Protección de Datos Personales y Garantía de los Derechos Digitales y el Reglamento General de Protección de Datos, asegurando que el tratamiento de las imágenes captadas respete los derechos de los ciudadanos y su privacidad. Se elaborará un protocolo específico que define las condiciones de acceso, uso y almacenamiento de las grabaciones, garantizando que solo el personal autorizado pueda acceder a ellos, que en este caso sería la policía. En tercer lugar, garantías de transparencia. Se informará a los vecinos de cada urbanización sobre la instalación de cámaras, su finalidad y las medidas de protección de datos adoptadas mediante la colocación de carteles informativos visibles y la difusión de comunicados oficiales. Y en cuarto lugar, la consulta y asesoramiento de la policía local. Se consultará a la policía local para que notifique su opinión y asesoramiento sobre la instalación y operación de las cámaras de seguridad, asegurando que estas medidas se integren de manera efectiva en las estrategias de seguridad pública y se optimice su uso para la prevención y resolución de delitos. Muchas gracias. Molt bé. Tiene la palabra. ¿Sabe cuántas urbanizaciones hay en Vacarisses? ¿Sí? ¿Cuántas? 16. Casi cierta. Bueno, yo votaré en contra de esta moción porque, bueno, sobreentiendo que es un sobrecoste, habiendo ya unas cámaras útiles y que se ha demostrado su efectividad, que no sabemos cuántas cámaras estamos hablando. Porque claro, cada urbanización tampoco, si no sabe cuántas urbanizaciones hay, no sabe cuántos accesos hay y cuántas salidas, y, en fin. Pero bueno, resumiendo, que yo no estoy de acuerdo y votar en contra. Molt bé, moltes gràcies. Buenas tardes. Entiendo que la seguridad en general no es el mayor problema que los vecinos de Vacarisses debemos afrontar. Sí consideramos que es un elemento fundamental para el bienestar de todos los ciudadanos del municipio. Es por esto que, como siempre venimos diciendo, en la voz de Vacarisses siempre nos mostraremos de acuerdo con todas aquellas iniciativas que, siendo de buena fe, pretendan mejorar la seguridad de nuestras familias y amigos que viven en Vacarisses. Sin embargo,
y, como siempre, tratando de ser equitativos con todos los habitantes de Vacarisses, para mostrar nuestro apoyo a esta moción, consideramos que debería enmendarse haciendo extensible la ubicación de cámaras de videovigilancia no únicamente en las urbanizaciones, sino también en el núcleo del municipio. Finalmente, añadir una sugerencia o recomendación que sería, en una etapa posterior, hacer extensible la colocación de cámaras de videovigilancia no solo en la entrada de las urbanizaciones y el núcleo, sino también en aquellas zonas públicas, principalmente plazas y parques infantiles, en las que haya dado reiterados episodios de vandalización del espacio público y el mobiliario urbano. Por desgracia, todos conocemos de algún parque o alguna plaza de nuestras urbanizaciones que ha sido vandalizados en decenas de ocasiones. Quizás esta sería una manera de poner fin a esta práctica indiosa que tanta inseguridad genera a nuestros vecinos y que tanto perjuicio económico nos causa a todos. Así que, como he anunciado anteriormente, si se discrimina el núcleo y se incluye, la voz de Vacarisses votará a favor. Gracias. Buenas tardes. Primero de todo, bueno, ya le avanzo que le votaremos que no, pero a esta y a todas las mociones, mientras usted no pida perdón ni dimita por los insultos racistas que profirió el mes pasado, tanto en Junta de Portavoces como en este pleno. Segundo, y ya entrando a valorar la propuesta, que como siempre es incompleta y está hecha, pues no sé quién se la ha hecho o si la ha hecho directamente con ChatGPT. En su propuesta no menciona ni la Ley Orgánica 4/1997 del 4 de agosto, que regula la utilización de videocámaras por las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, ni el Real Decreto 596/1999, que aprueba el reglamento de desarrollo de dicha ley. ¿Vale? Estas dos normativas ya empiezan diciendo que el Ayuntamiento necesitará una autorización previa de la Comisión de Garantías de Videovigilancia de la comunidad autónoma en la que esté el municipio, y que pueda autorizar o no la instalación de dichas cámaras. Usted aquí pone como que nosotros ponemos cámaras, empezamos a grabar imágenes y la policía local ya se encargará de su gestión, y solo hace referencia a las leyes de protección de datos. Previo a esta autorización hay que realizar una memoria previa para la solicitud. Evidentemente, esta memoria requiere un estudio, de una valoración por los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, etcétera, etcétera. No simplemente puede decidir usted poner cámaras en cualquier sitio porque a usted le parece bien que enfoquen allí donde a usted le parece. Y para acabar, la subdelegación del Gobierno es quien custodiará estas imágenes. En su defecto, la Guardia Civil, y el Ayuntamiento no tendría en ningún momento acceso a dichas imágenes. Entonces, realmente no sé cómo presenta usted una moción tan pobre sobre algo tan serio. Gracias. Moltes gràcies. Té la paraula. Bé, bona tarda a tots i a totes. Vostès argumenten la col·locació de les càmeres en base a un increment de la delinqüència. A mi m'agradaria saber, en dades concretes, quin increment de delinqüència tenim aquí a Vacarisses. Jo crec que aquestes dades no existeixen. Llavors, de forma subjectiva, fer aquesta valoració trobo que no ve al cas. I de totes maneres, el plantejament potser seria al revés, no? Primer seria bo tenir potser un informe policial de la policia local valorant si és necessari o no és necessari la col·locació d'aquestes càmeres de videovigilància, naturalment amb tota la llei per davant i tota la legislació que s'hagi de complir, i després d'aquesta valoració policial valorar el cost que pot tenir això i veure si és viable o no és viable. Però en tot cas la moció no està correctament presentada. Nosaltres la votarem en contra. Molt bé, moltes gràcies. Subscric el que han dit tant el regidor del PSC com vostè. Tenim les dades també tenim les dades aquí, això les vas demanar tu, a la propera reunió una mica les explicarem. Són dades certament amb delictes, amb molts pocs delictes a Vacarisses. Fins i tot podem dir que el més nombrós és el d'estafes, estafes per internet. Per tant, amb càmeres no ho detectarem. Jo, evidentment, mentre sigui alcalde de Vacarisses, no permetré que Vacarisses es converteixi en un gran germà, és a dir, en
amb càmeres a tot arreu. El que ens estem pensant és, en període electoral, de posar-ne, perquè potser sortiria vostè arrencant els cartells amb el seu company de Cornellà. Per tant, nosaltres també li votarem en contra. Té la paraula. Bueno, respondiendo a la voz de Vacarisas, entiendo que comunicaban de poner también más cámaras, no solamente en las entradas, sino en el núcleo, ¿no? Comentado esto. Bueno, en este caso nosotros ahí sí que no estamos a favor, porque ya creemos que viola un poco lo que es la privacidad. Una cosa ya es las entradas, pero otra cosa ya es dentro ya de urbanizaciones que puede captar viviendas y demás. El PSC, bueno, el PSC ya tiene una excusa pues, para trabajar menos, ¿no? Al final, que es la de que no apruebo las mociones, no aprobaré ninguna moción por tal motivo. Y aparte me sorprende el valor que tienen de decir ciertas cosas, ¿no? Pero bueno, lo hacen en todos los ámbitos de su partido, no solamente en el ámbito municipal. Pero bueno, en fin, le daré unos datos que sí le interesarán mucho, y es las mociones que usted ha presentado en un año de legislatura, que es ninguna. Usted tiene muchas prioridades y muchas cosas por hacer, pero ya si eso, otro día se pondrá a trabajar en ellas. Bien. Y bueno, que las cámaras no enfocarían donde nos dé a nosotros la gana, por supuesto, sino que la moción indica que se haría un estudio de policía local, se solicitaría opinión. Le acabo de demostrar que he hecho más trabajo que usted. Le he buscado el reglamento y las leyes orgánicas a las que hace referencia su moción, que no menciona ninguna de ellas, para poner un ejemplo, por ejemplo. Y el trabajo que hacemos nosotros en la oposición no solo es presentar mociones, ¿vale? Que lo sepa usted. También es revisar el trabajo que hacen el resto de regidores, que por lo normal, en su caso, es bastante malo y deficiente. Gracias. Hombre, solo presentar mociones, no han presentado ninguna, ¿eh? O sea, lo digo porque tienen muchas prioridades ustedes y por eso lo decía, ¿eh? Como siempre hablan de prioridades. Y por cierto, muchas gracias por buscar las leyes. Sus votantes seguro que se lo agradecen. Perdón, yo tampoco he presentado ninguna moción. Me ha adherido a algunas. Pero usted tampoco ha presentado ninguna, porque le vienen de arriba. Las mociones las hago todas yo, excepto las que presentamos todos los municipios juntos, todas las hacemos yo. De todas formas, fíjese una cosa, respecto al tema de que usted no ha presentado ninguna moción, ya era de esperar, ¿eh? Al final usted hablaba de que iba a hacer una posición constructiva, pero no ha hecho ninguna posición, ni constructiva ni no constructiva. Lo único que ha hecho ha sido posicionarse siempre con el gobierno. Es curioso porque aparte de ser el único regidor no adscrito del consistorio. Yo creo que está jugando al juego de posicionarse siempre al lado del gobierno y en la próxima legislatura probar suerte en sus listas. La verdad que no entiendo por qué se unió un partido municipalista como Veïns por Vacarisas si no es capaz de ser neutral en sus decisiones. Aunque bueno, sí, realmente sí lo sé. En fin, nada más que decirle. Le puedo decir que quizá me he dado cuenta en esta legislatura, yo es la tercera o cuarta vez que soy regidor. He estado con el PSC y he estado con Veïns y he estado como no adscrito. Pero posiblemente también la edad me ha hecho ver que usted no sabe lo difícil que es gobernar un municipio, y más el municipio de Vacarisas. Quizá ha abierto los ojos y la mente, cosa que usted sí palabra. Vale. Fins aquí, si no hi ha cap més paraula per part seva, no? Doncs passem a votació. Vots en contra de la moció, vots a favor, abstencions, a favor Vox, abstenció de la vot i la resta a favor. En contra, perdó. Ho fotem. Sí. Perdó. El segon punt és sobrevinguts. No hi ha res. El tercer punt, part de control i seguiment de la gestió corporativa, és donar compte de les actes de les sessions ordinàries celebrades per la Junta de Govern local els dies 28 de maig, 3, 11 i 17 de juny de 2024. El segon punt, donar compte dels decrets dictats des de la celebració de l'última sessió ordinària. El tercer punt, donar compte del nomenament de personal funcionari i de la contractació de personal laboral. Informes de presidència.
Sí. El primer punt és declaració institucional del 28 de juny de 2024, Dia Internacional de l'Orgull per l'Alliberament LGTBIQ+. Sí, endavant. Té la paraula la regidora. Maria. El Dia Internacional de l'Orgull o per a l'Alliberament LGTBI+, ens uneix no només en la celebració de la diversitat, ens uneix també en una crida a l'acció per reconèixer i respectar les identitats, expressions i experiències que fan que cada persona sigui única i inestimable per a la nostra societat. Ens uneix la ferma reivindicació del dret fonamental de cada persona a ser qui és. Aquesta és la base per garantir tots els drets que encara avui veuen vulnerats les persones LGBTI+. Unes vulneracions que impacten greument en les seves condicions materials de vida i a la qualitat democràtica de tota la societat. Per això, ens uneix la defensa del dret a l'educació sense cap mena d'assetjament escolar i que infants i adolescents aprenguin que totes les orientacions sexuals i identitats de gènere són iguals de normals. La defensa del dret al treball sense que cap persona hagi d'amagar qui és per por o a no ser contractada, o simplement a no ser acceptada, o a la defensa del dret a la integritat física i psicològica de totes les persones, que implica acabar amb discriminacions, violències, prejudicis i estigmes per raó de l'orientació sexual, la identitat o l'expressió de gènere. En definitiva, ens uneix la defensa dels drets LGTBI+, perquè són drets humans. El veritable orgull del nostre país rau en el compromís col·lectiu de defensar els drets per a tothom, cada dia i arreu, perquè la llibertat de les persones LGTBI+ ens fa una societat més lliure i un país millor. La lluita dels drets LGTBI+ no es limita a un sol dia de l'any, sinó que ha de ser un exercici quotidià, individual i col·lectiu, que es propagui per a totes les nostres ciutats, pobles i viles, perquè totes les persones puguin viure-hi amb llibertat i dignitat. És cosa de tothom garantir que ningú visqui amb por o que es vegi forjat al sexili, a marxar a un altre lloc de residència per poder viure de manera lliure i oberta la pròpia orientació sexual, identitat o expressió de gènere, és a dir, pel fet de ser qui és. Tothom mereix i té dret a sentir-se segur, respectat i inclòs en la seva comunitat, en els seus entorns quotidians, visqui on visqui, des de la ciutat més gran al poble més petit del país. Tothom ha de poder accedir a recursos i serveis especialitzats, visqui on visqui. Aquesta responsabilitat col·lectiva és la veritable mesura de la igualtat i la justícia. El Govern de Catalunya i el conjunt d'institucions del país ens comprometem a mantenir l'aposta per a les polítiques que garanteixin els drets LGTBI+, i combatin l'LGTfòbia, a continuar avançant en el reconeixement legal d'aquests drets, a reforçar encara més la xarxa de serveis d'atenció integral LGTBI arreu a Catalunya i a treballar plegades amb la lluita d'aliança amb les entitats LGTBI+. Però no ho podem fer soles. En un context de creixement de l'extrema dreta, que amenaça de fer retrocedir uns drets que han costat molt de conquerir i que amb els seus discursos d'odi legitima i fomenta les discriminacions i les agressions, fem una crida a tota la ciutadania a unir-se en aquesta missió col·lectiva, a sentir com a pròpia la defensa dels drets LGTBI+, perquè totes les persones som igual de diferents. Fent que els nostres carrers, escoles, centres de treball, espais d'oci i llars siguin llocs on tothom pugui viure amb dignitat i orgull. Fem també del nostre país un model de llibertat i un far d'esperança per a les comunitats LGTBI+ d'arreu del món. Molt bé, moltes gràcies. Avui també, l'altre dia va ser el Dia Mundial de les Persones Refugiades, també llegirem el manifest precisament del Dia Mundial de les Persones Refugiades. Si és tan amable. El llegeixo jo al final, seré tan amable de llegir-lo. L'increment de la securització de les fronteres, de l'establiment de pactes internacionals restrictius i l'auge de l'extrema dreta al món provoca un augment alarmant de la vulneració dels drets humans a les rutes de fugida. L'Oficina de Coordinació d'Assumptes Humanitaris de les Nacions Unides i l'Oficina Internacional per a les Migracions indiquen que hi ha 36,4 milions de persones refugiades i 75,9 milions desplaçades internes al món, unes xifres sense precedents agreujades a més per la crisi climàtica, els conflictes armats i un augment de les desigualtats socials.
L'aprovació del Pacte d'Immigració i Asil de la Unió Europea el passat abril s'allunya de la finalitat primera d'establir mecanismes que permetin competir responsabilitats en l'acollida i en el procediment amb els procediments en matèria d'immigració i asil. El pacte enforteix el contrafrontera, facilita els retorns de les persones refugiades i no soluciona la problemàtica de la pressió migratòria als països d'arribada. En un context marcat per l'odi i la desinformació, és cabdal construir el debat públic amb un pensament crític emparat en un enfocament de transformació social i justícia global i posar en valor la cooperació internacional com a eina per incidir en les causes del conflicte, més enllà de gestionar-ne els efectes també des del municipalisme. En l'àmbit de la Mediterrània, el 2023 va ser l'any més mortífer a les rutes migratòries d'arribada a l'estat espanyol. 18 persones al dia, segons indica l'organització Caminando Fronteras, la ruta canària a través de l'oceà Atlàntic va tornar a ser la ruta migratòria marítima més letal del món. Aquest any no podem oblidar, a més, el setge que viu Gaza, des del 7 d'octubre de 2023, que escanya i mata sense treva la població palestina. Més del 75% de la població a Gaza, 1,7 milions de persones, es troba en situació de desplaçament intern. Això se li suma la destrucció d'habitatges i infraestructures, la desarticulació econòmica i social, la manca d'accés a productes de primera necessitat i la pèrdua d'aprenentatges i oportunitats de progrés conjunt. Davant d'aquesta situació, el mes de novembre, el Fons Català va obrir una campanya d'emergència per la crisi humanitària a Palestina, destinada a oferir assistència sanitària i protecció i a la distribució d'articles de primera necessitat entre la població desplaçada. Tampoc no oblidem l'Afganistan, Síria, el Sahel, Etiòpia, la migració forçada a conseqüència dels conflictes del canvi climàtic i de les persecucions individuals i col·lectives. Requereix accions per a la protecció efectiva de les persones desplaçades que es veuen exposades a vulneracions dels seus drets fonamentals i al risc d'apatria, com la implementació de corredors humanitaris, que és una responsabilitat dels estats d'acollida. Davant la crisi enquistada del refugi, el municipalisme català ha de tenir un paper important en la lluita contra l'oblit i la discriminació. Per aquest motiu, el Fons Català ha fet un rellançament de la campanya Món Local Refugi Actua contra les fronteres hostils, que acompanya accions a primera línia de suport, l'accés a la salut, l'atenció psicosocial, l'assistència humanitària a les persones en moviment a la frontera occidental euroafricana, la Mediterrània oriental i la frontera sud de Mèxic. Tot això és possible gràcies a la solidaritat i a la implantació de tots aquells municipis que creuen en el refugi i que ha permès l'acompanyament a 84 projectes des del 2015. Ara i sempre, des del municipalisme català, treballem perquè existeixin vies que garanteixin la vida de la població en moviment, perquè el refugi és un dret i l'acollida una obligació. Com queda referència, és un manifest del Fons Català. Res més, segueixo amb els informes de presidència, com sempre, doncs, donar les dades d'atur. Aquest mes, les dades d'atur a Vacarisses amb les persones aturades són 23 persones menys, estem amb una taxa d'atur registral del 7,94%, una de les més baixes dels darrers anys, tot i així, com sempre, hi ha més dones aturades, gairebé 3 punts més que els homes. En pudor s'han rebut 5 queixes aquest mes de juny i des que van començar el registre n'hi ha un total de 1.406. Donar més informació, avui s'ha aprovat a la Diputació un ajut de 75.000 euros, en aquest cas a d'altres municipis, però a Vacarisses ens correspon 75.000 euros en el programa sectorial de transició energètica, en el qual, per exemple, s'insta als municipis a construir refugis climàtics, i també en el programa sectorial de millora d'abastament d'aigua, un ajut de 499.500 euros que es pot gastar fins al 2027, evidentment, en temes referents a abastament d'aigua. En tema de jardineria, farem una contractació d'urgència mentre no elaborem el plec definitiu per fer la licitació en aquest contracte, perquè ho volem fer. Han sortit
diverses problemàtiques a l'hora de fer aquest plec i no volem córrer, el volem fer bé i per tant, mentre no el tinguem ben fet, mentrestant farem aquesta contractació per urgència per això, per posar algunes organitzacions que la veritat que estan en situació en temes sobretot de jardineria d'herbes que necessiten això, posar-les al dia i en som conscients i per això fem això. També avui ens han comunicat dijous que ve tenim una reunió ens explicaran la remodelació de la carretera dels Caus que va des d'aquí a la Barceloneta fins als Copots. Aquestes coses de l'administració, et sembla que aquesta ajuda ens la van concedir, o aquesta subvenció, ens la van concedir fa 7 anys. Sí, per tant han anat passant diverses coses, però sembla ser que finalment en breu començaran la remodelació aquesta de la carretera dels Caus, que com bé sabeu la titularitat serà nostra, però el manteniment serà per part de la Diputació i la qual cosa representarà un estalvi i una millora per aquesta carretera. Un estalvi, diguéssim, a l'Ajuntament. També avui, finalment, ens han respost una altra vegada perquè vam seguir insistint en el tema de la senyalització de Vacarisses a la C16. Mentre durin les obres de la C16, aquest tram de la C16, entre la B40 i la C16, es posarà un provisional al punt quilomètric 22,7 i aquesta indicació que senyalitzarà a Vacarisses al final serà definitiva i el que faran també és revisar tota la senyalització perquè al final, després de molt insistir i enviar-los fotos i de tot, sembla ser que s'han adonat que no estava del tot ben senyalitzat. Fins i tot es va perdre algú d'ells i llavors suposo que se'n van adonar que no estava ben senyalitzat. No, però vaja, fora conyes, és una bona notícia i també ens demanaran l'opinió abans de posar la definitiva. Per tant, jo penso que ens hem de felicitar tots plegats que hem empès perquè això sigui una realitat. També em sembla que va ser divendres, ja no recordo, em sembla que sí, divendres va ser que ens van presentar l'esbós del projecte final per les 4 urbanitzacions petites que diem, de la Farinera, Pou Gran, l'Oliva i el Fresno. Quan ens presentin el definitiu, que ens va dir que ens el presentaria, em sembla que entre demà i dilluns, us convocarem per explicar-vos-ho i llavors, evidentment, també els veïns, encara no sabem preus, però sí que més o menys ja estan ultimant els últims detalls. I fins aquí els informes de presidència. El 5è punt de l'ordre del dia és pregs i preguntes. Té la paraula. Bueno, felicitar a la regidora de Igualdad, que ya tiene el trabajo hecho hasta el año que viene. Espero no se haya cansado mucho. También aprovechar para felicitar los 10 años de reinado de Su Majestad el Rey, que los cumplió la semana pasada y que debería existir el máximo respeto por parte de las instituciones hacia Su Majestad el Rey. Y por último, preguntar a partir de qué edad se puede acceder al Festival de Cortos Sexuales de esta noche en el Punt de Vol y por qué habéis cambiado la ubicación, que desde un principio va a ser en la Plaza Joan Bayà. Una cosa, en referència als 10 anys de regnat, tampoc s'ha cansat gaire ell, Vull dir, no sé, és per puntualitzar-ho. L'edat són els 16 anys, que poden anar a veure els curtmetratges, i s'ha canviat el lloc perquè s'ha estimat que era millor fer-lo al Punt de Vol que no pas a la plaça Joan Bayà, perquè hi ha una setmana que ja us van explicar de l'orgull, us comença al Punt de Vol i s'acabarà al Punt de Vol. Sí, buenas tardes. Sé que no está en el orden del día, pero en relación a la moción que elaboró de Vacarisses en el pleno anterior de mejora de equipamiento de la parada de bus del instituto y su entorno,
Entiendo que les ha dado tiempo a repasarla y comprender que básicamente lo que se solicita es que los técnicos del ayuntamiento revisen la problemática expuesta y acuerden la mejor solución posible. Además, ahora se ha finalizado el periodo escolar y es el momento idóneo para comenzar los trabajos necesarios para que la vuelta al INSTI y solucionar el problema. Queríamos, si se podría votar ahora. También queríamos dar las gracias también por darse cuenta que las organizaciones están muy dejadas. Hoy mismo he presentado otra moción online sobre zarzas y aceras que por culpa de higueras y cañas se han levantado las aceras y ahora es complicado pasear por ellas, teniendo que bajar a la carretera con el peligro de que los coches nos puedan atropellar. Sí podrían también mirar todo este problema de las aceras. Y también los vecinos de Canserra se han quejado de que falta limpieza de petardos en el parque de estas últimas fiestas de San Juan. Gracias. Respecte a la moció, li vaig dir que quedaríem, que faríem una reunió amb la policia i així ho faré, convocaré una reunió per parlar d'aquest tema. A més, no es pot votar una moció així com vostè diu. Votem la moció s'ha de presentar i llavors en tot cas es vota. Jo vaig dir que faríem aquesta reunió i la convocaré i la faré. Amb el tema de les herbes li acabo d'explicar el que farem i el tema de la neteja, entenc que la neteja és en el parc o en la zona esportiva. En la zona esportiva de la pista, vale, molt bé. Normalment, en 2 o 3 dies, l'empresa Juan passa a netejar això, no sé quan li han comunicat, però hauria d'estar net, i si no està, doncs, evidentment hi farem anar perquè ho netegin. Bueno, sobre el tema de la moción, si pudieran darle un poco de prisa, más que nada porque los chicos puedan empezar el colegio teniendo ya todo aquello organizado. Ha pasado un mes y no se ha hecho nada todavía. Muchas gracias. Molt bé. Bona tarda. Volíem tornar a demanar l'informe policial del tema de la Muriel Casals, que no el vam rebre, i també els detalls dels costos, que vam rebre una factureta, però és veritat que allà només hi havia la pintura i clar, es van fer glorietes, es van fer diverses cosetes. No sé si teniu aquesta informació, perquè ja fa... la prova pilot em sembla que durava fins al desembre i ara estem ja al juny. Bé, hi ha l'informe de policia en aquest cas, que si no recordo malament no el tinc encara, és que quan el tingui us el donaré. Exacte, i el tema de les factures, si no recordo malament, us ho vam fer arribar. Però només hi havia una... Perdó, que digui el dia. Només hi havia una factura i recordo que només hi havia lo de la pintura. O sigui, allà hi ha diverses coses més que s'han fet, inclús em sembla que s'han fet obres. No, obres no se'n van fer. L'únic que hi havia, que em sembla que vaig comentar, potser amb el seu company, era el tema de la grua per moure els New Jersey, que no hauria passat, ho vam parlar, però és l'única factura que queda. O sigui que ja la demano i us la faig arribar, cap problema. Sí, gràcies. Una puntualització. Obres sí que es van fer perquè la glorieta de dalt no estava feta. Llavors aquesta glorieta s'ha fet nova. La glorieta de dalt? Sí, estava la glorieta davant de poliesportiu i més amunt s'ha fet una més petita que abans no hi era aquesta glorieta. Per tant, obres entenc que sí que s'ha fet. Sap greu, No, però ho dic perquè només són New Jerseys, o sigui que no... Però hi ha... No, només hi ha New Jerseys, no s'ha fet obra allà. En sèrio. Ja ho mirarem. Sí, no, és mirar-ho passar, quan es passa es veu, però allà no es va fer obres, no. Vale. A veure, respecte a la situació de sequera a nivell de Catalunya, no sé si el canvi que ha hagut afectarà d'alguna manera a la situació que hi ha actualment al municipi. En aquest sentit, no sé si hi ha canvis o no, m'estic dient que no, però hi ha dubtes a la població i llavors volia traslladar algunes qüestions, alguns dubtes i a veure si ens ho podeu aclarir. Primer de tot,
saber si està permès l'omplerta de piscines portant aigua de Cuba des de fora del municipi. En aquest sentit, la informació és confusa i no m'atreveixo a dir que sigui tal i qual ho estic dient, però m'han traslladat que hi ha veïns que fan consulta a l'Ajuntament i des de l'Ajuntament se'ls està dient que sí que es pot fer. Llavors, aclarir-ho potser aquí en el ple serà el millor i així s'esvaeix qualsevol dubte en aquest sentit, no? Després, hi ha una informació a la pàgina web de l'Ajuntament respecte a les mesures d'obligat compliment per sequera, en el qual es dona una argumentació sobre per què s'imposen aquestes mesures i la informació està desactualitzada. És de data 25 de març de 24. Ja us demanaríem a veure si es pot actualitzar també aquesta informació. I per acabar, fins ara la informació que s'està comunicant a la població és el cabal màxim d'extracció i el que és el consum setmanal. Llavors van traslladar a les comissions informatives a veure si fos possible, per fer més entendible a la població, si es pot parlar o comunicar el que seria la columna d'aigua dels pous. O sigui, uns dels arguments que es dona a la població per mantenir l'estat actual de sequera, d'alarma, és que els aqüífers no recuperen i la columna d'aigua va minvant. Llavors, a veure si es pot quantificar amb dades aquesta columna d'aigua, d'alguna manera, en percentatge, algo que sigui comprensible per saber exactament on estem i a on hem d'arribar perquè això s'aixequi, no? Perquè al final, a l'aixecar o no l'estat d'alarma, d'emergència, perdó, sembla que sigui una mica subjectiu i entenc que és una que s'ha de poder quantificar i dir a partir d'aquest punt podem aixecar-ho, però mentre no estiguem a aquest nivell doncs no serà possible. Moltes gràcies. Sí, digue'm. Una qüestió pel tema de la sequera. Una reflexió general. Jo entenc que les conques internes s'han recuperat, però Vacarisses no està connectat a la xarxa. Per tant, la situació és exactament la mateixa. Em sembla que el regidor els va informar que el que hem fet aquestes pluges és que de moment els pous, les columnes d'aigua no segueixin baixant, però no s'ha notat cap augment. I això per què passa? A veure, en un clima mediterrani més o menys, on ens trobem nosaltres, i aquí a Vacarisses plovien més o menys entre 600 i 700 litres per metre quadrat. Fa 2 anys em sembla que ens vam quedar amb 3 o 400 i l'any passat ens vam quedar amb 3 o 400. Per tant, tenim el dèficit de tot un any com si hagués plogut 0. Ara estem una mica per sobre. Ho vaig mirar l'altre dia, em sembla que estem als 350 litres per metre quadrat, que si ho extrapolem al mig any que queda, ens en aniríem a 700 litres per metre quadrat, per tant estaríem una mica per sobre de la mitjana. Però és que tenim un any de dèficit. Si mireu aquí dalt, al cingle, hi comencen a haver-hi, des de fa 3-4 mesos, pins morts. És a dir, la sequera a Vacarisses persisteix, com persisteix, per exemple, també en zones del Priorat, o a Terra Alta, o a zones de Tarragona, que es troben en la mateixa situació que nosaltres. Per tant, la situació és la mateixa. I jo entenc que la gent vulgui omplir les piscines, però és que la situació és la mateixa. Les columnes d'aigua, podem posar les columnes d'aigua, no aclariran res, perquè una columna, hi ha pous que la columna d'aigua és de no sé quant, de 80, i n'hi ha que són de 100, que a més oscil·len durant el dia, perquè quan el pou o la bomba es treu l'aigua doncs baixen, després es recuperen, n'hi ha que recuperen a la nit. És a dir, jo entenc que si ho demanen ho posarem, però em sembla que embolicarem més la troca, perquè el que jo penso que és important és saber la capacitat que tenim nosaltres d'extracció d'aigua i el consum. Si nosaltres estem per sobre de la capacitat que tenim d'extracció d'aigua, el consum està per sobre, doncs no hi ha aigua. Podem posar la columna d'aigua dels pous. Això quan es va posar? Es va posar quan hi havia el pou de Can Serra
que donava doncs, el 50 i el 60% de l'aigua, i allà era com molt gràfic, però és que ara en tenim, no sé quants en tenim ja, 6 pous, 7 pous, no? Dels quals alguns, com el pou precisament, no en podem extreure res perquè està a zero. No ho sé, acaba, sí, perdona. Una mica fent repàs i reforçant el que deia el Toni, amb això dels pous, cert, va sortir l'altre dia, vam fer la reunió de més, i ho estem mirant, però és que no és fàcil poder fer una imatge que visualment recullin els 7 pous, l'estat de cada pou. Estem mirant si es pot fer o no es pot fer, de manera que quedi entendible, perquè també el que tampoc es vol és fer que surti allà un nyap allà al mig que la gent no entengui, no? Ha de ser una cosa que sigui de fàcil interpretació per tothom i que quedi clar quins són les dades que donem, perquè vam parlar l'altre dia, ara fa una setmana, més o menys, i n'estem parlant, mirant, aviam com podem fer-ho, si és que podem fer-ho. Una cosa que quan tinguem un allò us ho farem arribar, però ara mateix no us puc dir res perquè no hem acabat de definir o veure com podem, de treure l'entrellat, com podem fer-ho. El tema, i contesto ja les 3 o 4 coses que comentàveu, el tema de les piscines no es poden omplir. Hi ha una de les mesures que es van emprendre, que és no omplir les piscines. Es pot omplir amb aigua de mar, però amb aigua de mar comporta un seguit de problemes. La instal·lació que tenen la majoria, per no dir totes, el 99% de les vivendes, dels habitatges, no estan preparats per tractar aigua de sal. Això implica que has de fer un canvi, en aquest cas a la maquinària. I a banda d'això, que tu no pots llançar després l'aigua pel desguàs perquè estàs contaminant posteriorment tot el medi, perquè estàs tirant aigua salada. O sigui, és una cosa que s'ha de tenir molt present. I això, si algú ha dit aquí a l'Ajuntament que es pot omplir les piscines en cubes, sempre ha sigut amb aigua salada. Almenys aquesta és la informació que s'hauria de donar correctament. No vull dir que en algun cas potser algú l'hagi errat, I llavors em comentava les mesures. És que les mesures no han canviat. Les mesures des que vam entrar en estat d'emergència no han canviat. Per tant, potser hi ha alguna cosa que millor està desactualitzada, no dic que no, però que nosaltres, vaja, el no haver canviat les mesures, no sé quins canvis a l'allò, no dic que pugui haver alguna cosa. Una puntualització respecte a les cubes. Les cubes no ho diem, és que no ho diu l'Ajuntament. És a dir, si ens entenem, a nosaltres que es puguin omplir les piscines amb cubes d'una altra conca, doncs a nosaltres ens és igual. Però és la Generalitat, en aquest cas són les mesures que dicta l'ACA, que no es pot fer omplir piscines amb cubes d'altres conques. De fet, en referència a això, vam fer la consulta arrel de les noves modificacions que s'han fet i de més, i ens van comunicar que no. O sigui que no es poden portar cubes per omplir piscines ni per altres llocs, excepte en la situació de que Vacarisses, en aquest cas, necessités portar aigua de fora per subministrar, en aquest cas, els habitatges. Però per omplir piscines no es pot portar aigua amb cisternes, en aquest cas. No, simplement per comentar que aquesta situació de sequera, tal com ha descrit l'alcalde, entenem que és així, o sigui, estem totalment d'acord. No obstant, és això, és que d'alguna manera veiem necessari informar la població, perquè sí que és veritat que hi ha molta confusió respecte a si es pot o no es pot fer això que estem dient, no? Llavors la informació que ens arriba és contradictòria. Llavors, tenir informació actualitzada en tot moment considerem que és important. I el tema aquest de la columna d'aigua, naturalment que és difícil, no? Igual que és difícil potser fer el càlcul de quin estat estan les conques internes, però al final sí que sabem que això es tradueix en un percentatge, i la informació que tenim a nivell general, les conques internes poden estar un 39, un 40 de la seva capacitat màxima. En aquest cas nosaltres també podríem fer una estimació respecte a la columna d'aigua màxima o la màxima històrica, saber com estem, i seria potser més entendible. Simplement la reflexió. Gràcies. I després un comentari més, una qüestió. Es veu que davant de la fàbrica, quan hi ha les excursions del col·legi, els autocars paren i bloquegen el que seria el pas de vianants del Boral. I hi ha hagut alguna queixa d'algun veí de veure si es pot trobar alguna solució, perquè si no és el veí que ha d'envair la part de la carretera i queda exposat a possibles atropellaments. Llavors, a veure si es pot trobar alguna solució, perquè no queda marge res, ni un rastret perquè pugui passar per sobre de la vorera el vianant mentre estan els autobusos fent la parada. Jo recordo en una reunió de mobilitat que vam fer
fa uns anys, quan estava tot lo de la via de vianants i tal, que es va decidir que els autobusos en teoria pujarien aquí a la part de la piscina, pararien aquí i es pujarien els nens. Sí que és després que ho vam tornar a meditar, perquè pujar els nens al col·le aquí era una mica lío, però clar, és que quan paren a la vorera estan que no poden ni baixar ni pujar la gent, ni les famílies, i a vegades ni els nanos, i quan estan a l'asfalt, o sigui, és supercomplicat perquè com et vingui un de cara és torta segura. Això que diuen és veritat que els autocars fan 3-4 excursions l'any i es posen d'una manera que si passes pel pas de zebra de baix, de vianants baix, pots pujar per les escaletes i passar. El preocupant d'aquesta zona no són els autocars, és la gent que hi aparca normalment per anar a buscar els nens o per anar, no sé... I aquí sí que hi ha realment un perill, quan hi aparquen els cotxes, perquè hi ha nens que surten i passen per davant o per darrere dels cotxes i salten directament a la carretera. El tema aquest és molt puntual i ja us dic que es posen en un lloc on si tu passes pel pas de vianants a baix pots pujar per les escales i... Però si portes un cotxet, per exemple, no pots passar, has de... Jo entenc, perdona, Raül, que m'estic ficant en el teu tema, que jo entenc que els particulars al final el que ha de ser és la policia local, el que controli això, però els autobusos... No, dic que al final els particulars ho ha de controlar primer el civisme de cada persona i després la policia local, però un autobús que podem inclús donar-li accés, no sé si seria interessant pensar d'aparcar just a la porta de la fàbrica, que entrin així, i no sé, per buscar alguna solució, perquè no estiguin al mig i no entorpezcan, però bueno. De totes maneres, és puntual i hi ha una altra via, que és per anar per l'altra vorera i agafar el pas de vianants que hi ha aquí i creuar. Opcions n'hi ha, i és molt puntual. A mi el que m'amoïna més és el que els he dit abans, sí. És el tema aquest que moltes vegades s'aparca allà i surten infants d'allà i travessen sense veure, perquè no hi ha visibilitat pels cotxes aparcats, i la policia ho té en compte i fa actuacions. Sí. Bon vespre, Només afegir-te que sí que el que fem des de l'inici de curs, el que fa l'equip directiu de l'escola en aquest cas, és passar tota una graella de totes les excursions i totes les dates a policia perquè les tinguin en compte. Llavors, cada vegada que hi ha una nova excursió ho van actualitzant. I en principi policia, cada vegada que hi ha una sortida, sempre en principi hi són per controlar el trànsit i que no hi hagi cap problema. Alguna pregunta més? No? Doncs fins aquí el ple d'avui. Gràcies a tots i a totes. Per part del públic, si hi ha alguna